aquí a tope. Vale. Pues, Taís, què et sembla si ens presentem primer una mica? Perfecte. Sí? Sí. Vols començar tu? Començo Ets l'autora? jo. Vaig. No? I a veure, espera, posem-te cap a tu aquí. Vale. Enfoca't bé, Així. sí. Aquí, vale. Doncs res, jo soc la Taís Gutiérrez, soc periodista, treballo al diari Ara i m'agrada molt fer temes de feminisme. De fet, vam crear l'Ara Feminismes ara fa un any i mig amb dues companyes que hem fet molts temes i moltes coses amb l'Helena també, i arrel d'un d'aquests temes vam fer un dossier sobre masculinitats i va donar peu a aquest llibre. Tenia més ganes d'investigar i seguir aprofundint una mica amb el tema i ja està, aquí estem. Molt bé. Le doy. Ai, que això s'ha mogut una mica. Bueno, anirem movent. I jo sóc l'Helena Crespi, que sóc psicòloga, sóc sexòloga i treballo ara, des de fa un temps, ja dic que treballo des de la perspectiva de gènere, des del feminisme, perquè així la gent ja sàpiga quan ve a consulta també qui es trobarà a l'altre cantó Clar. de l'ordinador, ara en aquests moments, perquè ara ho estem fent tot online. I un dels temes que a mi m'agrada més és també l'educació sexual, o sigui que aquest llibre, quan vam pensar en fer la presentació, quan la Taís va consultar-me una mica per tenir una mica més de suport, doncs jo vaig estar encantada i ens ho vam passar molt bé parlant, Sí. no? O sigui que Molt bé. aquí estem. Per començar, jo volia llegir-vos una cosa, un petit fragment que crec que és important, que ens explica la Taís, vale? Vull dir que us faig una mica d'espoiler del que hi ha dintre. Diu, amb només 5 anys va veure clar que per aconseguir encaixar dins del grup, per agradar als altres nens, per ser un més, havia d'acceptar unes normes no escrites, entre les quals no vestir de rosa. Perquè amb 5 anys molts nens creuen que el rosa és de nenes i com tot el que és de nenes s'ha de rebutjar. I ara el fill de la meva amiga renega de tot allò que és rosa i els seus amics n'aplaudeixen la decisió. Perquè els nens, igual que els homes, lluiten per encaixar en el model i les normes de la masculinitat hegemònica que durant molts anys ha dictat el que era acceptable i el que no per un home de veritat. I em va semblar que això era com un eix important del perquè d'aquest llibre, perquè en el fons es parla molt del que ens passa a les dones, no? I de l'educació de les nenes, no? Que això en parlarem, i a vegades es parla molt poc de què fem amb la nostra canalla, amb els nens, que també estan atrapats en un model que els hi aporta molts privilegis a nivell social, però que també els encasella en algo que per mi també és una presó, no? I li demanava a la Taís, abans de començar, perquè quan ens comença a escriure el llibre, que ja ens ha fet una mica d'espoiler del per què l'ha escrit, no? Però entrarem una mica més, perquè segurament hi ha més motius, li demanava permís per tocar un tema, no? I per donar-li les gràcies per treure un tema en aquest llibre, que de bones a primeres no va d'això, però jo que també treballo amb temes de maternitat i paternitat, no? Des de la psicologia perinatal, doncs la Taís ha viscut una experiència que jo treballo molt a consulta, que és el del perinatal, i amb la pèrdua d'en Biel, no? I com que és un tema que a mi sempre em toca molt, pensava que era molt important normalitzar-lo, visibilitzar-lo, inclús en un llibre que de bones a primeres no va d'això, però que també hi apareix, no? És a dir, que aquests temes que són molt invisibles, com la mala educació que rep la nostra canalla, el masclisme que rep la nostra canalla, temes com el dol perinatal, no? Doncs que surtin, no? A tot arreu, no? Per visibilitzar, o sigui que gràcies, perquè no és una cosa fàcil. No és fàcil, però bueno, quan surt així automàtic i surt perquè ho sents, crec que està bé deixar-ho anar. Sí, o sigui que gràcies. I has fet una mica d'espoiler del motiu del llibre, no? Aquest espai de l'Ara Feminismes, que vau fer aquest dossier, un dossier que era molt, molt, molt complet, però segurament hi ha més motius, no?, pels quals fer aquest llibre. A veure, que t'enfoquin a tu perquè vegin què expliques. Sí que hi ha més motius. De fet, aquest dossier, aquest primer
posar-me en contacte amb experts amb qui vaig començar a parlar de la masculinitat i com afectava els nens, el que em va donar la sensació és que, de cop, cosetes que jo havia vist amb els meus fills, jo tinc 2 nens, el gran farà ara 6 anys i el petit en té 3. Cosetes que ja anava veient, de cop dic, ostres, és que és això, és que, no, allò que l'altre dia em va dir, allò que em va explicar del seu amic, allò que no vol posar-se tal, no? I va ser com un obrir els ulls a una problemàtica que existeix però que no li estem fent massa cas, que això és una de les coses que tots els experts amb qui parlàvem deien. Hem focalitzat molts esforços en les nenes, que ara tenen un munt de recursos, només cal entrar a una llibreria i veiem que tenen materials boníssims per les nenes, i ens hem oblidat una mica dels nens, que segueixen patint aquest mandat de la masculinitat tradicional, que és una cosa una mica sufocant, jo trobo. I encara que a casa no tinguem aquests valors per res, tampoc podem creure que el que passa a casa és el que passa, no? Desgraciadament. I aleshores ells es confronten amb això dia a dia. Aleshores, quan vaig fer aquest dossier vaig dir, ostres, és que això és el que em passa a mi amb els nens, això és el que... I vaig dir, això és un temazo, això hem de parlar-ne, hem d'investigar, hem de posar una mica la llaga aquí, i després de l'article vaig dir, jo és que escriuria un llibre d'això. I mira, de fet, és veritat, jo me'n recordo una vegada en una xerrada que estava parlant amb un grup de mares, perquè majoritàriament els actes solen venir mares, això també és un tema de la masculinitat hegemònica. Doncs me'n recordo que una mare explicava que havia tingut 3 fills, els 2 primers van ser nens, en principi, no ens ficarem en temes de gènere avui, i quan es va quedar embarassada de la tercera, doncs l'ecografia li va desvelar que allà hi havia una vulva, no? I va dir, va ser en aquell moment en què vaig començar a tenir por. El fet de tenir, en principi, una nena, doncs pensar en tot el que li podria passar, no? En aquesta cultura de la por en la que ens han educat a totes, no? I jo li vaig retornar que a mi em va passar la inversa, no? És a dir, jo en principi, el meu gran, que també està a punt de fer el 6, doncs és un nen, i l'altra, la segona, és una nena, i quan vaig saber que tindria una nena vaig pensar que bé, no? Tens l'oportunitat de tocar una petita feminista, però em vaig veure com amb més responsabilitat amb el nen, de dir, no, clar, el risc en el fons és que els nens són els que són els potencialment agressors en un futur, i pensava, tenir una nena que visqui algunes situacions que he viscut jo o pitjors, crec que podrem transitar per allà, perquè jo crec que podrem empoderar, no, les nostres nenes i aprendre, però el tenir algú que potser en algun moment es pot convertir en un abusador, en un buller, en un... no sé com gestionar això, no? Per tant, crec que ens hem oblidat dels nens a l'hora d'educar, no? Sempre hem estat amb el vigila, empodera't, però amb els nens ningú els hi ha dit, tu això no ho pots fer, no pots agredir, no pots violar, no pots matar, no pots insultar, no? I forma part d'aquestes conductes que formen part d'aquest concepte de masculinitat hegemònica, no? Sí. És que és com si la lluita per la igualtat no passés per ells. I jo crec que la lluita per la igualtat passa per ells i tant, perquè és el que tu dius, els nens d'avui són els homes del demà, per tant, han d'arribar a ser aquests homes del demà igual de potents que aquestes nenes, que arribaran, jo crec, a tope aquestes nenes seran. Aleshores, hauríem de tenir uns nens al mateix nivell, no? Per tant, els hem d'alliberar d'aquesta llosa i sobretot ensenyar-los que hi ha moltes maneres de ser un home, que hi ha moltes masculinitats, que poden... És a dir, que no hi ha només aquest únic camí, que és el que se sent més i el que fan més soroll, i de fet els grans referents que tenen els nens acaben sent, no? Però és que jo crec que hem de posar esforços en ensenyar-los que hi ha altres referents, hi ha altres masculinitats, perquè jo crec que a l'emmirallar-se amb algú que admires, que t'agrada i que t'està donant, no?, aquest altre camí, jo crec que això és clau i els nens ho necessiten i no en tenen massa. No, i segurament el que nosaltres com a mares, no, i pares de nens, doncs
els tinguem a casa, tenim una responsabilitat important. Recordo abans del confinament, en una de les últimes xerrades que vaig poder anar, a Torelló va venir l'Octavio Salazar, que és un advocat especialista també i treballa molt amb homes i treballar aquest concepte de masculinitat, i ell ho deia, no? Aquests referents que ara tenen els nostres nens, que són els futbolistes, que són aquests reggaetoneros, no? Aquests, no sé com es diuen, perquè no és una música... el Maluma aquest, no? Aquests youtubers que fan aquestes coses així rares, no? Ell ho va definir com els nens avui en dia volen ser el puto amo, no? I em vaig pensar, és això, no? Perquè abans tenien potser un model, no? Que era l'home que portava diners, l'home que... no? I en canvi ara tots volen ser el puto amo i em va semblar com molt representatiu, no? Està molt ben definit, Clar, i supervinculat amb el món de l'esport, a més, de la música, èxit, no? Aquest model així dominant, triomfador, sempre rodejat de dones, no? La portada de Maluma sempre van rodejats de dones, no? Clar, bueno, és el Soy Guapo, Soy Rico, no? I no sé què més va dir, no? És això. I follo mucho, clar, és això. Però si tu els hi vols donar als teus fills referents alternatius, ostres, has de començar a buscar, jo no sé ni per on començar, no? I de tant en tant vas trobant cosetes, però ostres, és que fan molt soroll aquests. Molt. Inclús l'altre dia, no sé si ho vau veure, no me'n recordo com es diu, aquell senyor del govern que dona informació sobre el coronavirus. A Fernando Simón. Ai, volia explicar això. Que va sortir, no? Clar. Ho vam comentar. Vull dir, era com un referent diferent, no? Un home diferent, sí. I l'han de posar la portada amb la jaqueta de cuir, la moto, que es veu que la moto és seva, vull dir que no és un fake, que la moto és seva, no? Sí, però entenc, si la moto és seva no és tant muntatge, però cal anar a buscar la imatge de tio duro. Perquè encaixi en el model tradicional. Sí, no? Perquè sembla que si desmuntem aquest model de masculinitat tan de queer, no? Que no queer, no barregem conceptes. Hosti, desmuntem els homes, no perquè tinguin un referent que no és el puto amo. Que ara Macho Ibérico ja queda com una mica desfassat, no? Perquè Macho Ibérico t'imagines aquell tio descamisat, amb el pecho, la cadeneta, no? Ara és més el puto amo, no? És això, no? Sí, totalment d'acord. L'Octavio Salazar surt, vaig parlar amb ell per el llibre, i realment ell fa unes reflexions, perquè fa molts anys que s'hi dedica i en sap molt, i fa unes reflexions superacertades, amb el tema del referent sobretot, i insistir en això, que a nivell mainstream no pot ser que ocupin tot l'espai aquests Malumes, és a dir, ha de començar a haver espai per altres, que això no sé com ho farem, perquè després si vas a les pel·lis, als dibuixos... Bueno, és on anava ara, no? Clar. Jo em desespero. He vist que has fet una anàlisi molt important de la patrulla canina, de la Peppa Pig, no? Home, és que jo em posen... La Peppa Pig, hi ha un capítol que és que l'explico, que tot gira al voltant del drama que al pare se li ha tenyit la samarreta de jugar a futbol de color rosa. I com ho solucionem? Aleshores, tota la trama de l'episodi és com ho solucionarem, perquè clar, Peppa Pig no pot anar a jugar a futbol amb la samarreta rosa i tal i qual... I acaba solucionant-ho la mare. Clar. És a dir, podia fins i tot haver sigut una oportunitat per dir acabem el capítol que vagi a jugar de rosa, no? I que guanyi, que jo què sé. No, és fatal, no hi ha per on agafar-ho. Sort que no l'he vist, aquest. Però jo faig de censora, quan surt aquest, faig així el passo i clar, és que no sé, al final dius, què ets de fer? Que no el vegin, que no puc controlar sempre el que veuen, el que no veuen, és absurd, és una lluita, no? És impossible. Molt difícil. Jo el que sovint faig, i algun dia a casa, no, el meu fill, quan li dic, has vist això? I em diu, sí, és masclista, no? I és com... Vale, la pesada. Ja ve la pesada de turno, no? Ja estic acostumada, ja m'ho diu tothom, però crec que és important, no?, que els convidem a reflexionar, no?, ja no només amb els temes masclistes, és a dir, estem en uns, no sé, jo tenia com molt idealitzat de la meva infantesa Alvin i les ardilles, perquè m'agradaven molt aquelles, no, hòstia, uns esquirolets amb veu així com una mica friqui, a mi em flipaven molt, i quan de cop i volta vaig veure que hi tornaven, no, que no em va agradat gaire com ho han fet ara, perquè els han refet aquests dibuixos, i no, com la Heidi no mola, però
el meu fill va començar a mirar i vaig pensar, uita que bé, no? Cantarem cançons d'Alvin i les ardilles, i de cop i volta, clar, quan ho vaig començar a mirar amb ulls de persona adulta, de 30 i molt llargs, va ser què està mirant, no? Perquè és masclista i superclassista, l'Alvin és un buller total, no? Llavors, no només fer-lo reflexionar amb les coses masclistes, sinó amb totes aquelles coses que atempta bàsicament contra els drets humans, no? I crec que jo potser, si em deixessin escollir, ho eliminaria tot, val? I faria que només hi haguessin llibres inclusius, feministes, no? Però com que és impossible, crec que són oportunitats, no? Però nosaltres, com a mares, com a pares, hem d'aprendre a detectar-ho, perquè si no detectem que aquest capítol Peppa Pig és un capítol supermasclista, no podrem convidar a la reflexió, no? Per tant, tothom s'ha de llegir el teu llibre. Tothom. No, és que allò de la ficció infantil, que hi ha estudis, que jo cito un estudi, no? Que és que realment fan anàlisis d'allò sèrie per sèrie, personatge per personatge, està molt currat, no? Tots els estudis I clar, les conclusions són terribles i no hi ha massa marge per l'optimisme. Sí que és veritat que una de les coses que canvia molt és quan al darrere de la càmera hi ha dones. Clar. No? Perquè aquestes ficcions segueixen estant pensades, guionistes, creadors, segueixen sent en gran majoria homes. A mesura que es comencen a introduir dones al sector visual, hi ha dones creadores, canvia, no? Canvien els arguments, canvien les trames, els rols femenins. Aquí sí que tenim una mica d'esperança, però tot i això segueix sent un sector molt, molt masculinitzat i jo també crec que l'únic que podem fer és intentar educar, no? Aquesta mirada crítica i donar-los eines, tot i que som unes pesades. Jo sóc una pesada, el meu fill gran ja em veu venir i ja diu no, un altre cop, del professional. I penso, fill meu, em passaré tota la vida així, vés acostumant. Gota malaia. I penso, algú quedarà. Quan aquest nen sigui gran i haguem superat la mama és una pesada, espero que aquest missatge l'ajudi a entendre i a mirar el món amb una perspectiva feminista. Jo he vist mares pesades com nosaltres que ha donat fruit, no? I que... Ai, que bé, això m'agrada molt escoltar-ho. Sí. I nens que segur que quan arribin potser a l'adolescència cauran, perquè és això, no? Tu pots intentar a casa teva que sigui un espai on els referents que tinguin siguin el màxim de sants possibles, tenint en compte que nosaltres també tenim molt a revisar, no? Però, per tant, segur que en alguna cosa cauran, però jo sé de nens que estan criats per mares pesades que arriba un punt en el que diuen, veus, doncs aquesta cançó no m'agrada, perquè parla d'això i això no està bé, no? I que aprenen a detectar, potser et dic, edat de 8-10 anys. Llavors, quan arribem als 12, segurament es torçarà una mica perquè també toca, no? Quan iniciem l'adolescència també és un moment de canvi important, però tindrem l'esperança de que... Clar, de com a mínim arribar a aquesta etapa de l'adolescència amb aquestes eines, perquè a mi una de les coses que em fa por és aquest voler encaixar en el mandat de la masculinitat tòxica que dèiem, que per exemple vol dir amagar molts sentiments. Ai, sí. No? Ara obro el capítol de les emocions i els sentiments, no? Que jo tinc la sensació que si tu passes des dels 3 o 4 anys amagant emocions, no faré veure que tinc por, no faré veure que sóc vulnerable, que necessito una abraçada, no? I no sé, com arribes als 15 anys? Si t'has passat més de 10 anys i la infància, des de la petita infància, amagant unes emocions, perquè clar, si les demostro, el sistema aquest de premis i càstigs ja s'activa i s'activa el càstig, perquè tu ets un nen i no pots plorar. Exacte. Ostres, jo penso, aquí deus tenir una bola important, no? I arribes a l'adolescència, que és aquesta etapa de canvis, amb una gestió complicada a nivell emocional. Molt. Arribes amb 15 anys sent un petit maluma, no? Sí. Sent un petit maluma, clar, i a més, en un moment de transició molt important, i sí que, mira, jo una cosa que he detectat molt a consulta, sobretot per part de parelles heterosexuals que tenen canalla, és que potser
Per això necessitem també la complicitat dels pares, Ja, no? fonamental. Mejorando lo presente, perquè ja sabem que els que estan aquí ja sabem que són un bon exemple, no? Però jo em trobo amb molts pares també víctimes d'aquest estereotip, que potser les mares intenten amb els seus nens, vull dir, en tot el sentit, que no els hi diuen lo de no ploris, els deixen plorar, són mares que han llegit un pilot de llibres sobre criança, un pilot de llibres sobre feminisme, un pilot de llibres... Intenten fer-ho diferent. Si el nen es vol pintar les ungles, que es pinti les ungles, si es vol vestir de Frozen, que es vesteixi de Frozen, si vol portar els cabells llargs, que porti els cabells llargs, però de cop i volta ve el pare. Ja. I el pare diu, no ploris, no siguis un nena, què fas pintant-te les ungles, això els nens no ho fan, no em vinguis a posar-te faldilles a veure si seràs maricón. Així, tal qual. O sigui, pares que els diuen això amb els seus nens de 3 anys, que primer un nen de 3 anys segurament la paraula maricón no la situa, i ell ho diu amb tota la mala intenció, no? Potser no sense la mala intenció, no? Però atrapat en aquest concepte de masculinitat. I això sí que m'hi trobo, potser perquè no ens ha quedat més remei que mobilitzar-nos, no? Les dones com potser una mica més conscienciades i que tot i que crec que ens hem de seguir treballant moltíssim, però que llavors xoquen amb aquesta parella que està empresonadíssima en aquest concepte de masculinitat tan tòxic que ho traspassa als seus fills o inclús a les seves filles, no? Sí. Amb els aprenentatges aquest de vigila, no vesteixis així, no? Tot això, no? Per elles, però que cap a ells ho dirigeix així, no? No et pintis les ungles, com vols anar així, no? I clar, tot això queda, és a dir que... Tot això queda, sí. Jo trobo... a mi em fa patir. Jo recordo a l'escola del meu fill, a la classe del petit, que hi havia un nen que anava sempre en faldilla a l'estiu, per començar perquè tenia una germana gran i li agradava posar-se la roba de la germana gran. Sí. I després perquè la faldilla és supercòmoda a l'estiu, és imbatible. Per tant, no? Nens i nenes, escolta, en faldilla. Però aleshores l'anava a buscar l'avi. Ui! Bueno, aleshores l'avi tenia unes peloteres amb la mestra, que jo pensava que la pobra mestra ni pinxa ni corta, però la mestra defensava l'opció dels pares i li deia, li intentava dir que el nen anava còmode, amb faldilla i... Bueno, unes peloteres. I tot això passava davant del nen, que tenia 3 anys. Però aquell nen ja està veient que la seva decisió, el seu voler posar-se faldilla, genera un malestar a l'avi, genera un conflicte... Bueno, és que aquest nen al cap d'un any ja no portarà faldilla. Perquè no vols que el teu avi s'enfadi, no vols que el teu avi... Aleshores, a vegades és molt directament, però a vegades també és sutil, no? I encara que, en aquest cas, el pare i la mare estaven a favor de que el nen portés faldilla, però arribava una espècie de boicot, diguéssim, per part de... La tercera via per allà, sí. No? Vull dir que al final està molt present aquesta pressió constant. Molt. I a més amb aquest rebuig, com si les faldilles fossin una peça de roba del diable, no? Que, no sé, que pervertís aquella criatura i la convertís en algo horrible, no? I clar, això ens diu... I aquí jo quan explico què és el masclisme i aquest rebuig a lo femení, clar, perquè nosaltres podem triar anar amb faldilles, amb pantalons, com ens dongui la gana, no? També tenim els nostres propis mandats, perquè també les arracades, el cabell llarg, el no sé què, però ens podem moure per expressions de gènere molt més diferents i inclús a vegades també les adoptem una mica més per militància, però ells no. És a dir, si ara jo em rapés el cap, doncs algú em vindria a dir, hòstia, Helena, que atrevida, no? Quin look, hòstia, quin look, no? Que bèstia. En canvi, si un nen, un home, es deixa els cabells llargs, vol vestir amb faldilles, se'l veu com algo, no? Aquest rebutjar lo femení, per tant, lo masculí està per sobre de lo femení. Si jo me'n vaig a lo femení, no? Seré una mica nena i realment no... Aquí és on veiem, no? Que el masclisme està per damunt del feminisme perquè hi ha un rebuig i un pensar que allò femení és inferior. És inferior, no? clarament. I clar, aquí nosaltres ens podem moure perquè ens n'anem a lo guai, no? Això ho diu la Bel Olit sempre, no? A nosaltres és més fàcil masculinitzar-nos perquè com que lo masculí és el que mola, no? El que està bé, doncs nosaltres podem masculinitzar-nos, però ells feminitzar-se no. I, hòstia, tant de vegades hi ha més pares com aquests. Jo en conec una que us recomano molt que seguiu per Instagram, aquí les persones que esteu per Instagram, que us seguiu, que es diu Mamá también aprende, que també té un parell de criatures i en principi no estan definides del tot a nivell de gènere, no? No sé si aquestes criatures
s'han autodefinit, no? Però en principi hi ha un nen i una nena, i el nen porta unes melenes enormes, li encanta portar faldilla, i ara crec, no sé quants anys deu tenir, però deu moure's pels 5-6 anys, vull dir que és una edat que és molt clau, també. I la nena també, com flueix molt amb tot el tema expressió de gènere, i fa una feina brutal a l'hora de visibilitzar, i a més també comparteix d'altres perfils de canalla, d'homes que també adopten expressions de gènere que són més feminitzades i que no passa res, no? Per tant, hem de rascar molt per buscar referents, però bueno, mica en mica en van apareixent, no? Van apareixent, però sí que és veritat que està molt penalitzat, és a dir, quan els homes o els nens opten per allò femení, i això amb infància, és que una cosa tan tonta com les extraescolars. No? Aquí, bueno... Vaya jardín. No? És que tots són temazos, eh? Tots són temazos, és que tots són aquí. temazos, aquí. No? Que la nena opti per fer l'extraescolar de futbol, perfecte. Sí, que la nena fa la robòtica, genial. Que la nena vol fer ballet, també, no? Mola, mola que faci Mola, si mola, fa futbol sí. és com un posicionament, és la meva nena fa... No? Bé, ara, no? Tornem. Si el nen vol fer gimnàstica artística... Ui. Si el nen vol fer ballet... Sincronitzada. Sincronitzada. És que, clar, aquí s'obren les portes de l'infern. Totalment, eh? I a més, hi ha una edat en la que les portes de l'infern comencen a obrir-se amb tot aquest tema, que és l'etapa d'educació infantil. És a dir, tu a la llar d'infants encara ho pots, no? I els nens es pinten les ungles, no? I jo recordo que el meu fill i encara quan em veu, quan veu que em pinto les ungles encara em fa: t'has pintat de vermell, eh? I tu vols... No, té gairebé 6 anys, no? Igual, el meu ja és... Ja està, no? Però el petit sí, que en té 3. Sí, ungles. I començarà a fer el canvi, ja ho saps, perquè és quan passen a P3, ja està, que és quan... Aquí és quan P3 ho canvia tot. Hi ha la marca de gènere aquí brutal, eh? És molt bèstia, és molt bèstia. Per això també crec que s'hi han de sumar molt els equips docents dels centres educatius, perquè si no estan una mica familiaritzats també amb tot aquest tema, doncs al final s'acaben perpetuant molts estereotips de classe. No? Sí, i em fa pena això de les extraescolars, que és una anècdota i una xorrada, però no, perquè al final acaba marcant... Bueno, és que no, el nen igual pot ser molt feliç fent dansa o ballant, i no ho fa per encaixar en aquest mandat horrorós. Aleshores, a mi que això et passi amb 5 anys... Em fa molta pena. Fa molta pena, eh? Aquí la Maria ens diu que les dones ens hem posat molt les piles amb el feminisme, però que fa falta que els homes també s'hi posin per sortir una mica d'aquí. Estic d'acord, que falta... Perquè és que si no fa molta pena. Fa molta pena. Aleshores, bueno, jo he començat amb els nens perquè pensant en clau futur i en clau en els homes de demà, penso, ens hem de posar les piles amb aquests nens perquè és que els hem d'alliberar d'això. Què més ens diuen? A una amiga meva que portava els seus fills amb les ungles pintades la va renyar una senyora gran a l'autobús. És a dir, qualsevol persona té com el poder per increpar si estàs fent una cosa que va en contra de... No? Però, clar, no m'increparà a mi aquesta senyora per anar amb pantalons o per... Inclús algun dia portar corbata, no? Que és un look que a mi em pirra. No em dirà res la senyora, però si el meu fill va amb els cabells llargs, que a casa meu és el cas, o amb les ungles pintades, no? És com què li estàs fent amb aquesta criatura, no? Perquè aquesta feminització és algo dolent, no? I jo em vull ficar en el jardí emocional, Som-hi. Perquè, clar, és a dir, com gestionen emocionalment tot això si nosaltres els hi estem dient no facis això, no facis allò, ens diuen la pressió social és molt forta, totalment. I a més els hi estem castrant segons quines emocions, que segurament serien molt importants per portar tot això, no? Perquè en el llibre crec que també parles d'allò, com les emocions prohibides i les permeses cap als nens, no? Entrem-hi. Entrem-hi. Hi ha algun dels experts que en parlen del concepte aquest de castració emocional amb els nens, perquè, clar, realment són emocions que no estan permeses. És a dir, tu no... Començant per la vulnerabilitat, la por... el necessitar algú... Bueno, són un seguit d'emocions que
no entren dins d'aquest mandat, tu, òbviament, ets un ésser humà i les sents, però no les pots manifestar. I a mi això em sembla heavy. I després, en canvi, hi ha algunes altres que sí que estan acceptades. Quines són? No? La ràbia, la ira... Això sí. Aquesta agressivitat... No, perquè és un nen i... Ostres, és que el missatge és perillós, eh? I a mi el que em fa por és el que et deia abans, com aquesta castració emocional després, com ens trobem amb aquest nen a l'adolescència, no? Que li hem fet amagar tot això, però li hem dit, escolta'm, si has de fotre un cop de puny a la taula i no sé què, cap problema, perquè ets un machote. Em fa por les derivades que tenen tot això. Sí. I el tractar les... No? I com tractem a les dones, perquè si les dones són... No? Tot el que és de nenes és inferior, no vull saber res, jo rebutjo tot allò femení, aleshores no veiem a les noies com a iguals, no veiem a les nenes ni després veiem a les noies com a iguals, per tant com les tractem? A mi em preocupa molt, i veig derivades molt problemàtiques. Sí, de fet, no recordo d'on vaig treure la dada, però sí que es parlava que el 98% dels delictes que es cometen a Europa els cometen homes, qualsevol tipus de delicte, des d'un robatori, no? Sempre et vindrà algú des de a dir-te que hi ha les, no vull dir perquè és un comentari molt racista, tals que van pel metro, que són dones i que et roben, Vull dir, vale, molt bé. Però el 98% dels delictes els cometen homes, segurament per això, no? Perquè a més, com que vivim en aquest món tan binari, on ens han educat en homes i dones, i és una mica mentida, però ja en parlem un altre dia, clar, si jo estic educat com el fort, l'altre gènere és l'inferior, per tant, jo estic un altre cop per sobre, jo puc fer-te el que em dongui la gana, no? Llavors, si a més no sé gestionar les meves emocions i l'únic terreny en el que em permeten moure és aquest terreny de l'agressivitat, la ràbia, la ira, jo tot això ho traslladaré, no? I jo, al cap dels anys, aquest adolescent de 15 anys, aquest minimaluma que no sap gestionar-se, no? I que va del puto amo pel món, me'l trobaré després a consulta, no? Que evidentment, perquè no, un home... No? Després parlarem de la caixa de la masculinitat, que m'ha encantat. Bueno, m'ha encantat, és per dir-ho d'alguna manera, però almenys trobar els conceptes m'agrada. Evidentment aquest home és heterosexual, perquè no es pot plantejar ser cap altra cosa, només faltaria, doncs tractarà d'aquesta manera a la seva parella, no sabrà gestionar emocionalment. Al cap dels anys, quan hagin creat un projecte amb aquesta parella, ens trobem amb un problema de comunicació molt gran, perquè nosaltres ens deixen expressar totes aquestes emocions, ells no, i llavors quan es toca parlar de segons quins problemes, toca reflexionar, és un... jo no ho sé, l'han educat amb el pragmatisme, no? Els homes, per tant, jo te resuelvo el que quieras, però no em preguntis què sento o com estic, què penso, que no... És com si em preguntessis alguna en un idioma, que m'és completament desconegut, no? Hi ha un humorista, que no sé com es diu, però que si busqueu al YouTube La caja de la nada, de Nothing Box, parlant de caixes, parla de que els homes dins el cap, i fa amb to d'humor, tenen una caixa que és la de que no hi ha res. No? I fa amb toc d'humor, i clar, i tu rius, perquè hi ha coses que t'ho juro que et fan riure, però arriba un moment en el que hi ha diversos moments força horribles, però hi ha un moment en el que diu, i les dones no hi poden entrar en aquesta caixa, perquè si entressin ja estarien dient ui, aquí no hi ha res, ni hauríem de posar unes cortines, unes floretes, no sé què, no, i clar, tot un públic rient, perquè clar, estan a l'estereotip, no? Però penses, què vols dir que tenen una caixa que no tenen res? És a dir, no pensen, no? O no són capaços de connectar coses, no? I és com, bueno, sí, potser ara, a dia d'avui, això encara, ple segle XXI, està passant, no? I a mi també em fa pena. Em fa pena, perquè sempre he cregut que hem d'aprendre moltes coses, no? Totes les persones, les unes de les altres, i potser sí que hauríem d'aprendre una mica més el pragmatisme, com el que els han educat, a vegades ser més pragmàtiques i dir, bueno, no d'allò i tira milles, però ells, nosaltres ja ho anem aprenent, però ells també haurien d'aprendre, potser, una mica el que ens han ensenyat a nosaltres, no? A mirar-te, a reflexionar, a fer una mica d'introspecció, saber com et mous emocionalment per no convertir-te. Jo no voldria ser maluma,
No, jo tampoc. Tampoc. No. I lligat amb això... Li estan pitant molt les orelles, a Maluma, li estem fent molta difusió aquí, Hi ha algú a mi que està parlant molt de mi. Pipit, se les alarmes aquí. No, lligat amb això que dèiem de la ira, de l'agressivitat, això, el tema de com, per exemple, els homes tenen moltes conductes de risc. És un tema. Sí, és que això ho he pensat quan has dit no sé què, he dit, vull treure aquest tema perquè em sembla la mortalitat. Oh, sí. Vale? Des de que són molt petits, em sembla que comencen a comptar amb 2 o 3 anys, fins als, hi ha estadístiques, fins als 18 o fins als 20, la mortalitat dels nens i dels nois és molt més alta que el de les nenes i el de les noies. Per què? Perquè hi ha aquesta demostració de la virilitat a través d'actituds de risc, de les conductes de... El que deies tu dels delinqüents és que la conversa, a més, el cotxe quan venia arrel d'això. És que m'hi has fet pensar quan has dit que els delinqüents, els delictes són masculins, perquè també les conductes de risc són molt més masculines. Qui condueix begut, sobretot, qui condueix sota l'efecte de les drogues, qui fan... A velocitat, els cotxes, no? Clar. Qui corre moltíssim a la carretera es posa 250 totes aquestes, ostres, són bajanades que es fan com a demostració de que jo sóc més home que tu i si no t'atreveixes ets una nena i ja hi tornem un altre cop. A mi això em sembla molt preocupant perquè si realment mires les estadístiques i la mortalitat és molt més alta en ells que en elles. A mi això, si jo fos un home, em faria reflexionar molt i em faria dir, però què estem fent? No? Fem públiques aquestes estadístiques, doncs, perquè, sí. No sé, Sí. Potser no els agradaria ser la víctima fàcil, no? No s'ho creurien. És probable que és una broma, sí. I de fet penso, i també algunes dones que potser també assoleixen aquestes conductes, és també, no?, per aquesta idea de masculinitzar-te per aconseguir alguna cosa, no? Doncs llavors també hi ha moltes dones que fan conductes molt masculinitzades precisament per obtenir una mica també el prestigi, per assimilar-se, no? Per pujar, no? Pujar el graó, no? Però, ostres, sí que tenia com molt present i no ho havia lligat, no? Aquestes conductes de risc, perquè, bueno, la conversa era aquesta, no? Jo no vull que el meu fill sigui el nen, noi, adolescent que acaba fent una bestiesa brutal que s'està posant en risc, no? Per complir amb aquests estereotips, no? Amb aquest... I no ho havia lligat amb més índexs de mortalitat, no? Per ser més viril, mira, tens més risc de morir. Llavors, tu mateix, no? Aquest és el missatge, tu mateix. Pensa-t'ho 2 vegades, pensa-t'ho 2 cops. Sí, no, perquè és veritat, no? Els que veus... De fet, bueno, estic pensant, a mi que m'agrada molt, per exemple, el món del motor, clar, és un món en el que està farcit d'homes, no? I ara estic recordant aquestes nits amb un meló quan hi ha la cursa de motos, el dia que la puguem recuperar, i a les nits fent aquestes curses on fan el cavallet, fan una mica el mongui, no? I tot per fer el macho ibérico, és el puto amo, no? Qui és l'amo de l'asfalto, i que clar, que molts se l'acaben fotent. Però bueno, almenys ho he intentat, no m'he fotut la santa nata, he partit la moto, vaig tot així perquè ho he de fer, no puc fer segons com, però ho he fet, no? I mira quin tio que sóc, no? O sigui que... Buah, que bèstia. I ara estava pensant, volia dir una cosa, que quan dèiem això d'insultar, ai, eres de nenes, i ets un nen, és un tal... Em fa molta ràbia que ser una nena sigui un insult. Sí, esclar. O sigui, en quin moment ser una nena és un insult? Això s'ha d'acabar. És que estic molt indignada amb això, perquè ja fa dies que hi dono voltes i dic, però què vol dir que ser una nena és un insult? Ser una nena és molt guai. No pot ser un insult, i això jo ho he sentit a camps de futbol, a entrenos. Sí, tant, amb l'àrbitre, amb els nens. Però què vol dir? És que ens hauríem d'aixecar i dir, vostè, fora d'aquí, què està dient, no? Sí, bueno, al igual que ara amb comentaris xenòfobs s'ha començat a expulsar gent, doncs potser amb comentaris masclistes també hauríem de fer, no? Perquè, bueno, hauríem de fer, no? Al igual que el col·lectiu LGTBI, QA+, etc, cada cop hi anem ficant més inicials per visibilitzar,
reapropiar-nos del doncs, soc una nena i què, no? Igual que soc maricón i què, soc bullera i què, doncs Això mateix. endavant, no? Perquè és que si no, ara que no t'ho diguin, ens ho diem nosaltres, Sí. Vull dir, però clar, és que en el fons estem convertint paraules en insults, paraules que hauria de ser neutre. Nena, hauria de ser algo neutre. Nena, no pot No ser un hauria de ser insult. nena, floreta, figa, flor... No? Sí, Tot això sí, que sí, està tot això està vinculat. feminitzat, no? Sí, sí. Sí, parlant de nenes, en el llibre parles també de com aquestes ganes i aquesta pressió també social per tenir una nena. Ah, sí. No? Sí. Perquè vinculant una mica amb el tema de les cures, val? Com que sí que tu vas sentir com molt la pressió de vull una nena, o senties que tindries una nena, no? I de bones a molt primer... equivocada. Sí, perquè bàsicament els 3 han sigut nens, efectivament. O sigui Sí. que, a no ser que et canviïn, o flueixin, o... Sí. I sí que aquesta pressió, no? Que en algun moment del llibre em sembla, a veure on t'ho tinc això, que això m'ho he apuntat, no? Has d'anar per la nena, no? Ui, però perquè això si no, moltíssima gent. si no, no et cuidarà ningú. Ui, tant. El comentari, no? Bueno, m'han arribat a dir de tot. No et cuidarà ningú. Amb 3 homes a casa acabaràs fent de criada. Aquest. Passareu les festes de Nadal ben sols, quan els nens siguin grans, no? Ostres, un altre nen. Ara haureu d'anar a buscar la nena. Ai, quina pena, t'ha passat com a mi, que només he tingut nens, tot el dia envoltada de cotxes. M'ho va dir, No? recordo perfectament. Sí, no? m'ho va dir. I em sembla molt brutal Molt. si tens una nena, si no tens cap nena, si només tens nens, ningú no et cuidarà. Pobre, ningú et cuidarà. Clar, però en el Els fons... nens, clar, no estan capacitats per les cures. Ah, no, genèticament no, no, és el gen impossible. aquell del cuidar... no. El cromosoma Aquest no el este tenen, no, no se el tenen. perdió, però en el fons acaba sent així. És a dir, que com que ens han educat a nosaltres per ser les que cuidem, no? Ja amb aquesta plaf maternitat que ens enganxen només sortir del forn, i ens eduquen per ser les cuidadores, ho portem sempre a sobre, per tant, quan ens fem grans, evidentment cuidem dels nostres grans, no? I això porta unes discussions amb les famílies, jo a consulta ho veig, no? Clar, com que la nena cuida, té més vinculació amb la seva família i els nens són més deslligats perquè un home que sigui molt familiar, que sigui molt de la mama, doncs... Bueno, ja hi ha un punt que pot arribar a ser tòxic, però... Doncs clar, llavors quan establim relacions de parella, evidentment heterosexuals, en aquest mandat tan hetero que tenim, clar, són les nenes les que s'emporten els homes cap a casa seva. No? Llavors es desvincula de la seva família, no cuida de la seva família, per tant... I això és una realitat, no? És una realitat, sí. Per tant, bueno, mira, tan sols perquè tinguem més gent que cuidi, potser ens convé educar els nens també com a cuidadors, no? Perquè si no ens quedem... Sí, clar. No? Amb que la responsabilitat de les cures torna a recaure, com sempre, En les dones. en les dones, no? Sempre. Sí, jo recordo que em sobtava gairebé, ja quan vam tenir el segon, que era bueno, quan vam tenir el tercer, que era un nen, era gairebé com si em donessin el condol. Ai, un altre nen. Dic, no m'ho puc creure. O sigui, condol per les coses serioses, no perquè tinc 2 nens vius i sants. Exacte. No? És a dir, és una cosa que hem de celebrar. Però tots aquests comentaris, és a dir, el missatge de fons és aquest. Ets una desgraciada perquè ningú cuidarà de tu, perquè, clar, no tindràs cap dona a prop, perquè això és una tasca de les dones. I jo... És una cosa que els meus fills, per exemple, jo al revaloritzar les cures crec que és molt important. I és una cosa que els meus fills, bueno, que nosaltres a casa els hi diem molt, que és molt important cuidar dels altres, cuidar-se a si mateixos i cuidar dels altres, del pare, de la mare, dels amics, dels avis, És a dir, per mi és una prioritat a la vida, que els nens ho tinguin molt clar des de molt petits. Això no és qüestió ni de nens ni de nenes, no, és de cuidar. No sé, per mi són actes d'amor, no? I això ho ha de fer tothom. Aleshores m'al·lucina que... I el greu és que encara funciona, és a dir, jo miro al meu voltant, la meva família allargada, penso la meva àvia, qui l'està cuidant? Les filles, no tant. Qui cuida... No. I em venen al cap 1000 exemples, i gairebé sempre és el mateix esquema. Inclús, i que això és una conversa que últimament jo amb la meva família hem tingut, inclús qui cuida dels sogres i de la família política també és la jove, no? I, ostres, aquí hi ha una càrrega
molt, molt, molt bèstia, molt important bueno, per un tema, no sé, hi ha qui es pensa realment que, no sé, tenim el gen de les cures, doncs no és així, no? Potser al final, al cap dels anys, no? Així com les girafes van allargar el coll, doncs nosaltres potser ens apareixerà un algo de tant cuidar i cuidar, no? Sí. Però, clar, i mira els sectors professionals també, però és brutal, perquè sectors professionals com el meu, que és el de la psicologia, el del periodisme, jo crec que també hi ha d'haver més dones o noies estudiant-ho, no? Sí. Medicina, infermeria, educació, vas a la universitat i fornades de dones, però evidentment els llocs elevats són els dels homes, els llocs amb responsabilitat, i a més llocs amb responsabilitat des d'un estereotip molt masculí, per tant, molt autoritari, no? Molt jerarquitzat. Exacte, no? On les emocions no hi tenen gaire a veure. Ara inclús es parlava, no?, que els països en els que hi ha dones al càrrec, no?, amb tota la gestió de... Jo em nego a dir la Covid-19, jo dic el Covid-19, encara que estigui mal dit, vale? Perquè et sembla que tot el dolent sempre s'hagi de feminitzar, no? Doncs han fet millor gestió les dones perquè han tingut en compte molts altres elements, no? Però clar, els que acaben triomfant sempre són, jo podré ser molt bona psicòloga, però els que venen més llibres són els psicòlegs, no? Perquè tenen aquestes teories, inclús homes teoritzant sobre coses de dones, és una passada. Sí. Però, i tornem a estar amb que, vale, potser podem ser nosaltres els de les cures, però el metge, no? Sí. És la figura reconeguda. Nosaltres sempre estem com en segon terme, no? Per tant, comença a ser una mica l'hora de canviar tot això, i jo no vull que... Ara mirava l'hora perquè pensava que hem de parlar d'un temaco, jo en vull colar un altre, per tant, deixa'm anar a lo de la caixa de la masculinitat, perquè us vull llegir aquests 7 conceptes claus que la configuren, no?, d'aquesta masculinitat hegemònica tòxica, que és ser autosuficient, no pots dependre de ningú si no ets una nena, ser fort, ser atractiu, cenyir-se als rols masculins tradicionals, ser heterosexual i menystenir els homosexuals, ser hipersexual, i aquí no entraré perquè la meva feina hi ha una part molt important de regular i ajudar aquí, i ser agressiu i controlador, no? Per tant, traduïm tot això en qualsevol esfera vital de qualsevol home. Ho trobo fortíssim, no? És a dir, quina presó... Jo me n'alegro molt de ser dona. Quina presó tan gran, és una presó, això. És una presó. Sí, està molt bé això de la caixa de masculinitat, perquè a part és molt bàsic, és molt esquemàtic, però de seguida ho veus com molt gràficament i dius, ostres, 1, 2, 3, 4... Sí, és això. I a més em deies que era multicultural, això, Vull dir que no és... Sí, aleshores van fer un estudi, aquesta gent de l'organització Promundo, basant-se en aquests 7 pilars, diguéssim, de la caixa de la masculinitat, a 3 països molt diferents aparentment, que són els Estats Units, Anglaterra i Mèxic. I una mica per veure com els joves, era una enquesta entre joves, no sé si 16, 18, fins a 30 i pico, si havien sentit pressió per complir tots aquests requisits, si sentien una mica empresonats, si haguessin agraït que algú els hagués explicat que hi ha altres maneres de ser home... Bueno, a mi em va cridar molt l'atenció que gairebé que els resultats són molt similars a 3 països molt diferents, no? És a dir, els joves, perquè sobretot parlaven d'experiències de quan havien sigut nens i de quan havien sigut més joves, les pressions que havien rebut per encaixar, no?, en aquesta caixa que acaba sent una presó. I això vol dir que que això està passant a tot el món, a tot arreu, a la vegada, no? Per tant, tornem una altra vegada, em fa com pena. I sobretot quan penso en els meus fills, llavors em preocupa, perquè veig que això segueix actiu i intento buscar les claus per desactivar-ho, però és una mica una lluita de David contra Goliat. Molt, sí. No? Perquè això... I em sembla que ens hem de posar les piles, però a vegades, quan hi havia moments del llibre, com per exemple aquest, que vulguis que no causen un cert desànim, de dir, ostres... Després hi ha moments de dir, no, hi ha espai per l'esperança i optimisme, estic envoltada d'homes que són fantàstics i em fan... No? Però tots han patit això, Clar. Tots. La majoria han acabat fent com una reflexió crítica i han acabat com alliberant-se, però després d'un procés també llarg, a vegades molt sols, perquè ningú els ha acompanyat, no?, en aquest procés d'alliberar-se d'això. Bueno,
A mi m'agradaria que els meus fills m'hi entressin a la caixa de Pues ja hi són, Clar. No vull ser negativa, jo sóc força optimista de mena, però ja hi són, perquè per molt que nosaltres a casa treballem i és que estan socialitzats, no poden estar confinats sempre, estan socialitzats i ja ho estan veient i ja ho estan patint, no? Des de patint, a més, ja dic, des de que estan dins de la panxa, tan sols aquest és nen o nena, allà ja hi ha totes les expectatives que tenim associades al gènere. Per què demanem si és un nen o una nena? És igualment que, és a dir, què ens importa? No sé, clar, ens importa perquè ja ens imaginem un nen o una nena. Sí, No? I hi ha alguns estudis que demostren que tractem diferents els nadons. Inclús quan ja sabem que dins de la panxa hi ha el que és aparentment un nen o una nena, ja tractem diferent aquella panxa i els nadons també, no? I els nens els agafem com amb més seguretat, els hi donem joguines doncs, més dures, inclús per sobre de l'edat que els hi pertoca, i en canvi les nenes el que els hi fem és parlar-los més així, les toquem molt més, no? Les acaronem i els hi fem molts més petons i tothom els hi parla molt més així, quan jo no sé, jo miro la meva filla de 2 anys, la meva filla ja ho sé, però allà per allà em diuen no, però la gent també, sí, a mi la carrera em va servir per una cosa molt important, que és entendre que esbiaixem el què percebem. És a dir, si jo tinc una nena i no estic familiaritzada amb tots aquests temes que ara estem parlant, només veuré les conductes finetes, perquè la meva filla ja en té de conductes finetes, i conductes carinyoses, i conductes no sé què, al igual que el meu fill també les tenia. Però si jo no soc conscient d'això, filtraré la informació que rebo. No? I llavors, amb els nostres nens, només veiem els moments en els que estan valents, guerrilleros, que criden, que no sé què, i amb les nenes ens fixarem molt més i farem públic de manera molt més evident els moments fifis, no? Sí. Però ja ara me n'he anat ja amb tot això de la meva filla, ara, perquè ara és que ric molt, jo quan la veiem riem molt, no? Però ja estan, no? Des de superpetits ja els estem tractant molt diferent i la canalla, si alguna cosa tenen, és que són superintel·ligents. A nivell emocional són molt intel·ligents, no li sabran posar paraules, però capten, no? Llavors, i els estem pervertint des del minut menys 1. Sí, que... Però almenys ens tenen nosaltres. Les mares pesades. Les mares pesades. Cop, no. I escolta'm, deixa'm obrir el meló. Obrim el meló. El meló final, que meló més... final. Sí, perquè queden 5 minuts. Per això, hem dit, final, no ens ho podem perdre, el meló final és el porno. El meló final és el porno. Sí, perquè és un tema. Això podríem estar fent 3 milions de directes perquè ens trobem amb canalla, tant nens com nenes, però sobretot nens, que inclús abans de començar-se a masturbar ja han vist porno. Per tant, el referent que tenen amb el porno són conductes molt masclistes, superviolentes, no? I estan aprenent, així és com tenir... Jo que soc fan de Star Wars, sempre que puc ho dic, en general la canalla té clar, no?, que el Falcó Mil·lenari és ficció, que no ens apareixerà per aquí al mig de la plaça de Vic, no? Però quan veiem porno ens pensem que allò són les classes de sexualitat, no? I volem reproduir, perquè a més com que ens encaixen amb aquesta caixa de la masculinitat, doncs és un, mira, jo vull ser el mal home del porno, i traurem suquet aquí, no? I llavors ens trobem que tenen uns aprenentatges completament masclistes i que quan comencen a compartir la seva sexualitat amb algú altre, evidentment amb una noia, perquè no poden ser homosexuals, perquè els explota el cervell, doncs estan convertint una relació sexual que només es tenen present a ells, que inclús quan la tenen present a l'altra persona és més pel seu propi ego, que no pas per el plaer i el benestar de l'altre, i és una brutalitat. Estem convertint aquí la nostra canalla en petits actors porno, que no tinc res en contra d'alguns actors porno, en conec algun, que treballen també des d'una altra perspectiva, però estem convertint en petits actors porno mainstream els nostres nens i no sé, jo tinc moltes ganes de que el meu fill tingui
bueno, ja està tenint una sexualitat saludable, no? La sexualitat és molt àmplia. Però a mi m'agradarà que quan arribi el moment de descobrir-se d'una manera més conscient i de compartir el seu cos i el seu plaer amb d'altra gent, s'ho passi molt bé, sigui respectuós i ho gaudeixi un pilot, i no em vull imaginar un fill meu fent sexe d'aquesta manera irrespectuosa, no? I crec que és el melón. Sí, és el melón, és un jardí que Déu-n'hi-do. A part, a mi em va deixar bastant esfereïda, que ho explico al llibre, que l'últim informe sobre quina edat tenen el primer contacte a les criatures amb la pornografia està fet aquí, és un informe de l'Estat. Sí, és als 8 anys. Que no vol dir que als 8 anys vagin a buscar la pornografia, vol dir que se la troben per casualitat, no? Que el germà d'aquell amic que és més gran els ensenya, perquè clar, amb això, jo he fet la prova. El diablo. Amb 5 segons estàs veient porno duríssim, amb això. És rapidíssim. Aleshores, clar, amb 8 anys, aquella criatura, el que tu dius és que encara no ha tingut temps ni de començar a imaginar res, amb 8 anys. Bueno, jo almenys amb 8 anys estava encara en los mundos... Ara ja és una mica diferent, És diferent, però vaja. Generació, però... Tampoc amb 8 anys molt... No. I si més no ho fan d'una manera molt innocent i molt... Clar, no té res. I aleshores et topen amb aquesta pornografia tan dura, tan masclista, tan violenta... Vam fer un dossier també que es deia el porno que educa els joves, no? I vam veure molt porno i ens vam quedar... Jo dic, però què és això? No, perquè és que em sento violentada, em sento humiliada com a dona... I penso, jo soc una persona adulta, que tinc, no? que puc filtrar, que tinc criteri, que entenc que... No? A mi que els adults s'excitin amb això, bueno, doncs mira, escolta'm, que cadascú... Però que això sigui l'educació sexual dels nostres fills, hòstia, no. I ja sé que no impedirem que vegin porno, és a dir, hem de tenir claríssim que ho veuran, i veuran això. Però aleshores, clar, suposo que hem de parlar molt. Avisem-los. Bueno, jo la pregunta que faig és, què prefereixes? Que el teu fill amb 8 anys, 9, 10, es trobi el porno, i dels 10 als 12 és quan comencen a buscar-lo ja de manera activa. Tu què vols? Que el teu fill es trobi amb això i que ningú li hagi parlat? O que tu potser ja l'hagis avisat abans i li hagis dit carinyo, et trobaràs amb això, i que sàpigues que, doncs, potser tu voldràs mirar, tindràs curiositat, potser, no sé, potser no cal asseure't, mira, carinyo, anem a veure, no? Un duelo de rabos 3, no? No sé, és un té del que sempre he sentit i no sé mai si existeix, no? Però bueno, tampoc es tracta d'això, però, hòstia, potser sí que l'hem d'avisar, perquè és que si no s'ho trobarà i ho integrarà d'una manera que no cal. Per tant, parlem amb la nostra canalla de tot això abans de que s'ho trobin sense previ avís, no? Des de la innocència, a més. I tu, que ets experta en aquest tema... Ai, que falten... Mira, li faig una pregunta a l'Helena. A veure. Tu els hi donaries altres recursos? Dir, doncs mireu-vos aquest tipus de pornografia que és diferent. És a dir, els hi obriries la porta a alternatives? M'ho demana a mi, clar. Vale, ara és quan tothom marxarà d'aquí, no? Sí, jo els hi donaria. Sí, oi? Jo els hi donaria, però jo no els hi donaria de manera aïllada. Jo el que faria és, si us plau, no canvieu de canal quan a la televisió surti una escena una mica pujadeta de to el diumenge a la tarda, a TV3, que tampoc es passen tant, o mireu sèries junts, mireu Merlí, mireu les de l'hoquei, mireu Sex Education, que també hi ha moltes mentides, molts estereotips i moltes històries, per tant hem de detectar. Però mireu-ho junts, perquè clar, passar del zero, de canviar de canal a la que es fan un petó una mica recargolat, de cop de dir, carinyo, mira't aquesta pàgina porno que està molt bé, doncs no t'entendrà, no? Si tu integres de manera natural el poder visualitzar, no? Coses que passen a la televisió, a les sèries i a les pel·lis, doncs potser aquí tenim un tema important, per fer, i crec que sí podem donar recursos, Jo em despedeixo d'aquí, Ai, això ja... Ai, sí, 12 segons. Adéu, gràcies per estar aquí. Ara farem les preguntes aquí entre el públic. Ara ens quedem en petit comitè. Haber venido, Però bueno, queda grabado,